Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. No, no em vull emocionar, no em vull emocionar, però estic molt il·lusionat. Donar-vos les gràcies al club, als aficionats, és espectacular. M'heu fet posar la pell de gallina. Només us puc dir una cosa. Com us vaig dir quan vaig marxar d'aquí, som el millor club del món. I treballarem... I treballarem amb molta exigència per aconseguir els èxits. El Barça no es pot permetre ni empatar ni perdre. Hem de guanyar cada partit. Res més. Moltíssimes gràcies de tot cor. M'heu fet emocionar. Moltíssimes gràcies. Visca el Barça i visca Catalunya. Dir un missatge cap a l'afició, que estan espectaculars, de veritat. No sabeu l'emocionat que estic. I que us necessitem, sobretot en els mals moments. Estem en una situació difícil com a club, econòmica i esportiva, i us necessitem més que mai. Ens hem d'oblidar dels ismes i pensar en el Barça. Sobretot, clau Barça. Visca el Barça! Que s'ho bastarà, com està sent tradicional.